Notes rodones. Històries dels clàssics. Wolfgang Amadeus Mozart, posant nom a la perfecció. Wolfgang Amadeus Mozart. Sabrem mai qui era realment? Els historiadors poden separar la realitat de la ficció? El Mozart retratat a la pel·lícula Amadeus és el Mozart real o només un bufó somiat per Hollywood? Crec que la vida de Mozart és molt interessant. Amb tot això d'Amadeus, vaig trobar que era diria que era una pel·lícula divertida. Però em va molestar que fos tan irreal, perquè trobava que la història real hauria sigut igual d'interessant o més. La veritat és que els personatges històrics se solen recordar no com eren en realitat, sinó com ens agradaria que haguessin sigut. Els rumors i les insinuacions són molt més sucoses que els fets i la realitat. En el cas de Mozart, la veritat es troba en algun punt intermedi. Si mires els cànons escatològics de Mozart, aquelles peces curtes que va escriure per la seva germana, amb límerics indecents, pots dir, sí, tenia aquest vessant. Però això no el converteix en el Tom Hulce de l'Amadeus de Milos Forman. No per això ha de ser necessàriament un sonat rialler. Tenia aquest vessant. Tenia un vessant juganer. Jugava al billar i probablement empaitava alguna dona. Era un home molt del seu temps i del seu món. Però crec que caracteritzar-lo com un home vulgar és fer-ne un gra massa. L'altre vessant d'ell és que es va casar i va ser, pel que sabem, raonablement fidel a la seva dona. Es preocupava molt per la salut d'ella i la va enviar, fins i tot quan ell estava molt malalt, la va enviar a Boden perquè havia perdut un nen. O sigui que també té aquest altre vessant infantil. Era molt atent i molt tendre. La mítica vida de Mozart és plena de contradiccions i continua sent investigada molt després de la seva mort prematura, quan tenia 35 anys, el 5 de desembre de 1791. Va morir d'una fallada cardíaca provocada per una infecció vírica. Arruïnat i endeutat, li van fer un funeral de tercera i el van enterrar en una tomba anònima que contenia 5 taüts més. Un final trist per un home que tenia el do de la perfecció musical. Hi ha molt poques coses en la vida d'una persona que, si més no en la meva, que et despertin un sentiment d'humilitat total i absoluta. És únic. És una mica com... És com mirar un quadre de Rembrandt. Dius, com ho va fer això? Com va escriure aquestes notes sense cap error? Imaginem-nos d'una manera molt més prosaica un home que escriu articles de diari i que els escriu i ja està. Els mecanografia i els envia per fax i no fa res més. No canvia ni una paraula, no fa ni una correcció, no retoca els paràgrafs.
Simplement l'envia. Això per mi és totalment inconcebible. I no és molt més inconcebible que algú faci això amb una peça musical? Mozart va néixer a Salzburg, Àustria, el 27 de gener de 1756. El seu pare, Leopold Mozart, era compositor i un mestre respectat de la cort de l'arquebisbe. Quan el jove Wolfgang va fer els 3 anys, ja sabia tocar petites melodies al clavicordi. El seu pare va sentir alguna cosa més que la música. Va sentir com l'oportunitat picava a la seva porta. Mozart va tenir una vida molt frustrant, en certa manera. Crec que una de les pitjors coses que li van passar va ser que no va tenir infància, perquè el van passejar per Europa com un nen prodigi precoç i, esclar, seia a la falda d'emperadrius i reines i reis i el que sigui, tocava el piano a la perfecció i segurament era un nen molt malcriat. Em sembla que si l'haguessin portat a una escola normal amb nens normals, l'haurien matat immediatament. El món tornarà a veure un nen prodigi com Wolfgang Amadeus Mozart? Qui sap? I reconeixeríem el nen prodigi si el veiéssim? Potser no. Crec que va ser un fenomen de la naturalesa. Crec que quan va néixer ja era un geni, que costa d'entendre. Només una persona cada 500 anys, potser, té aquella capacitat. Tal com hem vist amb Mozart, ser un nen prodigi pot ser estimulant, però també traumàtic. Si jo he sobreviscut és perquè tenia molts altres interessos i tenia uns pares que ho entenien i que no em van tancar en una bombolla. He vist algunes tragèdies horroroses amb alguns intèrprets amb talent que s'han cremat o que han deixat la música del tot perquè van rebre massa pressió quan eren massa joves. Hi ha un cert grau de talent que es pot detectar a certa edat. I tothom queda encantat i tothom queda meravellat. Però el camí entre aquesta etapa del joc i la de ser un artista adult consistent i format és molt, molt llarg i difícil. I el fet és que molt pocs arriben fins al final. El meu primer concert professional, quan tenia 14 anys, amb l'Orquestra de Filadèlfia, va ser el meu debut i estava molt preocupat. Era el primer cop que tocava amb una gran orquestra i m'inspirava una mica de respecte a l'Orquestra de Filadèlfia. I durant la primera actuació, just abans de la cadència del concert per violí de Mozart, tenia una goma que aguantava el coixinet de l'espatlla i es va afluixar i tenia uns quants segons per tensar la goma per assegurar-la abans de la cadència. I mentre ho feia, no sé com, sense voler, se'n va escapar i la goma va anar a parar a la cara d'un dels violinistes. Mozart va començar a escriure música als 4 anys. Als 7 ja es publicaven les seves primeres composicions. Als 8 va escriure les primeres simfonies. Quan en tenia 17, ja era considerat un compositor madur. Crec que el que va donar grandesa a Mozart no va ser el que va fer als 6 o 7 anys, sinó el que va fer als 30 i 31 anys. I al capdavall, la precocitat no és gaire important, perquè al cap de 200 anys quina importància té que ho hagis escrit als 17 o als 31. Com si poguéssim dir, home, és que això no ho va fer fins que va tenir 30 anys, així qualsevol. Mozart estava dotat d'un gran talent. La seva música era elegant, distingida, refinada i sempre plena de passió. Però les passions, va dir Mozart una vegada, tant si són violentes com si no, no s'haurien d'expressar mai quan arriben a un nivell desagradable. Aquesta creença va portar alguns dels seus contemporanis a dir que la seva música era massa delicada i que li faltava l'energia que calia per ser autènticament genial.
Fos qui fos el contemporani de Mozart que va dir que la seva música era massa delicada, és evident que no havia sentit aquest concert. Té una qualitat gairebé operística i tot. I la forma musical favorita de Mozart era l'òpera. Il catalogo è questo, delle belle che mo il parlo mio, un catalogo lieto fatio, osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. L'instrument preferit de Mozart era el piano, i li encantava tocar-lo i compondre peces per piano. Molts dels seus concerts de piano es consideren dels millors que s'han escrit mai. Beethoven li va fer la competència més endavant, però Ludwig va escriure només 5 concerts, en comparació amb els 27 de Mozart. El concert és una cosa bastant nova quan Mozart compon. S'està experimentant molt. Com resolem la situació? Tenim aquest tema i l'orquestra l'introduirà, i el piano què farà? El tornarà a introduir. Farà una altra cosa. Com s'anunciarà? I Mozart, evidentment, com que és Mozart, triomfa immediatament en qualsevol cosa que prova. Tenia aquella música fantàstica dintre seu. I segons com, és impossible entendre com podia escriure tanta música bona tan sovint. I tanta... Vaja, em sembla que en un període de 3 o 4 anys va escriure 12 concerts per piano i cada un és una obra mestra. Un concert per piano és quan el solista se situa al davant de l'orquestra i és el protagonista durant tot el concert. El bon Mozart no es va inventar el concert per piano. El que va fer va ser revolucionar-lo. Tot és perfecte. És el que diu la gent, i em sembla que el que volen dir és que cada nota és necessària. Cada nota té un significat. Utilitzava el mateix vocabulari que els altres 5.000 compositors que vivien a Viena i a Salzburg, però ell feia una música més bona i més genial que els altres. El que és important de Mozart és que és un mestre en l'art de fer que allò previsible no passi. Sempre saps on ets, però no saps cap on va. I la música és molt inventiva, molt imaginativa, extraordinàriament imaginativa, sense ser antinatural. És una música que és diferent. Tant me fa que la gent digui que això és Elvira Madigan, i si van a un concert perquè es fa el concert Elvira Madigan i escolten Mozart, perfecte. No em preocupa gens, això. Beethoven no va titular Clar de lluna la seva sonata Clar de lluna, i sovint les composicions reben un títol que no els hi ha donat el compositor. Però crec que per ell, la música, era gairebé com si ell fos un recipient per la música. Deia que moltes vegades l'únic que feia era escriure el que li dictaven els àngels. És un comentari que feia.
El concert número 20 per piano en re menor de Mozart té una atmosfera clarament tempestuosa. Però el mateix any va compondre el concert número 21 per piano en do major. En aquesta obra, el sol surt per entremig dels núvols i Mozart et fa creure que veritablement hi ha un Déu al cel.
Va viure la vida amb una certa sensació de fracàs. No va viure la vida amb la sensació que li faltés valor. Ell ja sabia que era millor que els altres i se sentia frustrat pel fet que el món no estigués disposat a reconèixer-ho. Des del moment que agafa un llapis per escriure alguna cosa, t'adones que és ell immediatament. Tenia aquella habilitat misteriosa que no ha tingut ningú més. Així doncs, era un missatger de la música clàssica? Crec que era un missatger de Déu. Vull dir, un missatger d'un poder que tots reconeixem i que hauríem de reconèixer, perquè si no, ens estem negant una cosa molt bonica. Molts consideraven que Mozart només era un servent amb talent que entretenia els privilegiats. Una cosa que va fer des que tenia 4 anys i fins just abans de la seva mort prematura. Fa ballar el cap, fer hipòtesis sobre quina mena de música hauria compost si hagués viscut més temps. Hauria sigut tan perfecte? No ho sabrem mai. I potser val més no saber-ho.